A veure, Ken, si jo et pregunto quina és la que tu consideres que ha estat designada per al diccionari d'Oxford la paraula de l'any? Ho trobo molt bé, Melero. La paraula de l'any, segons el diccionari Oxford, que cada any és polèmica i a ningú li agrada, és una emoticona. És una emoticona, és una emoticona. Sí, senyora. A veure una cosa, aquesta emoticona. Abans, la progressia, trobava malament que enviéssim emoticones, la progressia, els top influencers, que en diuen ara. Per què? Perquè remarcaven paraules. Tu deies, estic content, i llavors, per remarcar-ho, posaves una cara. Però ara, les emoticones no remarquen, sinó que substitueixen les paraules. I van molt bé. És aquesta. Que aquesta emoticona, m'han dit, perquè jo aquesta no l'he fet servir mai. Que és la paraula de l'any, eh? Aquesta emoticona vol dir ploro de riure, oi que sí? Tu la poses, aquesta? Jo molt. Ah, sí? Sí. Clar, ploro de riure. Jo no la poso, aquesta. No? Tu quines tens predeterminades, Melero? Home, tinc moltes, però potser les que més poso són aquesta i la del... La del què? Perdó? La del que fa el petó i guinya l'ull. És que volia que el tall de l'APM quedés net i he pensat... Fes-ho així. Llavors, jo, per exemple, tinc el flam, que va molt bé. Perquè envies un flam... Ja s'acaba la conversa. Quantes vegades en el grup de WhatsApp de l'escola pregunten, Melero, els deures de demà són de llengua o de mates? I tu dius, de mates. Llavors ja et posen plas, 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 per exemple. Ara has fet una cara de dir, estem acabant. No, al revés, estem perfectes. És mentida. En absolut, t'ho dic en sèrio. Sí. T'ho dic en sèrio, he fet una cara de que bé, que podem parlar tranquil·lament. Que podem... Bé, aquesta és la paraula de l'any. Ho trobo perfecte. Però anem a expressions. Expressions que en dies com aquests... Hem sentit, hem llegit... La famosa expressió, li estaran fent el llit... Tu en qui estàs pensant, per exemple, ara? Quan dius li estaran fent el llit? En alguna persona concreta? Jo quan penso li estan fent el llit, diguem que és l'expressió que més hem pogut llegir aquests dies a nivell de política catalana, a nivell de negociacions. Clar, perquè tu pots pensar, per exemple, m'estan fent el llit, vol dir, mira, quina amabilitat, ara imaginem... Li estan fent el llit a Artur Mas, és un suposar, perquè de cap manera és veritat, no? Llavors, tu no t'imagines, per exemple, en Baños fent-li un llitet allà preciós, posant-li la gira bé, no. No. Per què? Perquè el llit que t'estan fent és el llit, diguéssim, de mort, la mortalla. Te'l preparen bé perquè tu ja t'hi col·loquis i ja et moris dignament. Un exemple d'això és que en futbol també es fa servir l'expressió de li estan fent el llit, ara ho veuràs. Anem a veure. Saltava Piqué, Ander Herrera s'ajup. Això és fer el llit. És a dir, què és fer el llit quan estàs jugant a futbol? Vols que ho fem un moment? A veure. Aquí ho tornem a veure. Home, eh? Ara ho farem tu i jo igual de bé, ja ho veuràs. El què, això? Fer el llit en futbol és... Ara jo m'aixecaré, companys. Ui-te les quantes. Jo m'aixecaré. Qui vols que sigui el que fa el llit, tu o jo? Tu. D'acord. Llavors tu posa't a darrere meu, tu ara imaginem que ets Cristiano Ronaldo. És una imaginació que... I llavors jo soc... Puc ser Messi. Llavors la pilota ve d'aquí. M'has fet fer de Cristiano Ronaldo perquè vaig de blanc, vols dir, no? No, perquè ets més alta. Val, d'acord. I com que estàs més bona, doncs he pensat que Cristiano... Llavors la pilota ve d'aquí. Sí. Tu la vols encertar amb el cap. Sí. Jo també. Llavors jo estic aquí... I tu, per saltar, jo també saltaré, per saltar, t'agafes una mica en mi. Per saltar t'agafes una mica en mi. I quan saltes i t'agafes una mica en mi, jo m'ajupo i llavors tu, plà, et fots la santa nata. Que és el que acabem de veure. Això és fer el llit. De manera que no és una cosa gaire emocionant. No, gens. Bé, veurem si això és cert o no. Ja ho veurem. En qualsevol cas... Aquests dies també s'ha parlat molt de la mesa del Parlament, la composició de la mesa del Parlament, i diem mesa del Parlament i no diem taula del Parlament. Correcte, sí, senyora. Aquesta música que em poseu em fa com... És ambiental. Em fan ganes de demanar un còctel o un cambrer. És com si estiguéssim al... Estic per donar propina a una càmera, però d'acord. Sí. Fa... Diguéssim que anima, no? Sí. Anima la meva pobra secció. No, perquè tu ja estàs animada. Tu sola ja ets una animació. Mesa i taula. Per què és diferent? Per què diem la taula de dinar i per què diem la mesa del Parlament? Perquè la mesa del Parlament és el conjunt de persones que estan constituïdes. És a dir, quan tu vas a votar, hi ha aquelles persones que tenen el teu nom, tu li dones el carnet, que fan així,
per mirar la llista i que et posen el vot a dintre l'urna són la mesa del Parlament. Excepte, si vas a votar el 9-N, que ja no són la mesa del Parlament, són uns delinqüents que han d'anar a la presó. Això de l'evolució de l'idioma és divertidíssima. Cada llengua fa la seva. És a dir, per exemple, en castellà també tenim tabla. Però ells pels segles i els segles van quedar-se amb mesa, mentre que nosaltres ens hem quedat amb taula, els francesos amb table, els italians diria que amb tàbola, és a dir, que l'idioma evoluciona de maneres molt diverses, tot i que les llengües llatines tenen doncs, uns elements cohesionadors. No sé si saps... No sé si tenim temps d'explicar-ho. Jo m'enrotllo, quan tu vulguis... Clar, això és divertit. Clar, nosaltres vivíem aquí fa molts segles i van venir els romans i van dir, calla, els hem de romanitzar, que vol dir que els ensenyarem el nostre idioma, que era el llatí. Llavors, el llatí tenia dues parles. Hi havia el llatí vulgar i hi havia el llatí clàssic. El llatí clàssic era el que el parlava... És a dir, per exemple, en aquest programa tu parlaries llatí clàssic perquè és la que manes, i els esclaus parlàvem el llatí vulgar. Per exemple, les càmeres i jo parlem el llatí vulgar, el Tian també, i tu i l'Espartac seríeu els que parlaríeu el llatí clàssic. El llatí clàssic s'escrivia, i per això el coneixem, i per això fins fa poc l'estudiàvem, llàstima. I el llatí vulgar, com sabem, com en sabem coses? Una, per les nostres paraules, perquè taula, tàbola, per l'evolució de les paraules, i també perquè en algunes obres de teatre, com per exemple el Satiricó, l'autor feia parlar els esclaus. I llavors, com que feia parlar els esclaus, tenim les paraules dels esclaus. I aquesta és la qüestió. Doncs, per què hem arribat aquí? Fins aquí, doncs hem arribat aquí perquè justament volíem explicar la diferència i per què no dèiem taula del Parlament i sí mesa del Parlament. Aquesta música se sent a casa? Home, i tant que se sent a casa, per això la posem. Li puc dir a algun càmera si balla? Perquè és que... Tu posa't a ballar mentre jo acomiado el programa, balla, va. Balles? Posa't a ballar. Balles? És que... Senyora Moliner, balla amb qui vulguis. Perquè esteu a qui vulguis. Aquesta música... Sí, senyor, posem una mica més de música, que... ella ballarà i jo acomiadaré. Demà ens trobarem amb l'Antoni Bassas, perquè és dijous. Jo no faig ritme, tu balla el que vulguis. I ens acompanyarà també, com dèiem, el Carles Capdevila, que ens parlarà, ho dèiem abans a la taula, ens parlarà d'educació dels fills d'una manera molt personal i que triomfa, a més, amb un vídeo que ja han vist, com dèiem, més d'un 1.300.000 persones. I ens acomiadarem d'Olot amb la Sílvia Soler, que ens farà, serà ella qui ens faci la recomanació.